Des de Comissions Obreres, amb claredat absoluta i números directes, hem proposat a la direcció els mínims necessaris de contractació d'ETTs. No s'hi valen més excuses. Tampoc cola passar pilotes del territori a Barcelona i viceversa. Ja no volem parlar de pressupostos, de partides, de costos, etc. Comissions Obreres volem parlar de companys i companyes que es quedaran sols a les seves oficines si no es contracten ETTs. La plantilla està compromesa i ho està donant tot. Senyors de la direcció, quid pro quo, ara us toca demostrar que també esteu amb la plantilla. Les treballadores embarassades, els fetus o els lactants pateixen més danys pels riscos als que les mares estan exposades en el lloc de treball. La Llei de Prevenció de Riscos Laborals, quant a la protecció a la maternitat, insta l'empresari a avaluar el lloc de treball de l'empleada i preveu una sèrie de mecanismes per evitar que les condicions laborals puguin suposar un risc. En el full setmanal veureu els diferents riscos que existeixen en el nostre àmbit laboral i a través del web de Comissions podreu consultar l'informe del Ministeri de Treball. Comissions Obreres hem presentat a la direcció un protocol de protecció per l'embaràs, la lactància i les persones especialment sensibles, però per la seva banda la direcció no l'ha acceptat, de manera que a la caixa només hi ha una instrucció sobre això, que no recull ni de bon tros el contingut que Comissions Obreres proposàvem. La Caixa ha de garantir la seguretat i la salut de la seva plantilla i especialment de les treballadores embarassades i en període de lactància.